va trucar en Ferran Morillas d'Òmnium Cultural per veure si volia organitzar aquesta moguda aquí a Brussel·les. Aquí a Bèlgica són 30% dels flamencs. El 70% del flamenc no és independentista. I Wallònia no és independentista. I Brussel·les tampoc. Llavors, els que no són independentistes no volen saber res amb Catalunya. Ens tanquen portes. Però jo crec que aquest acte que estem aquests dies aquí, el tema de l'Òmnium, no? Que venim a presentar fent-se forts a Europa, jo crec, perquè jo crec que el tema del dret a decidir també passa perquè ens vegin molt forts des de fora del nostre país, no? I el que està clar, que ja era hora, també jo crec que les institucions apostin pels castells, no? Els castells són una tradició, nosaltres ja ho sabem, una tradició de més de 200 anys, que les administracions i les entitats culturals com Òmnium que hagin apostat vulguin fer servir els castells per demostrar al món el potents que som, això és molt important, no? Perquè les colles castelleres i la nostra, personalment, perquè és la que m'estimo més, és l'única que m'estimo. Eh? Podem tot junts podem fer coses impossibles, no? Per tant, jo crec que si des de fora veuen que ens unim tots al nostre país, doncs podem arribar molt lluny, almenys com a mínim, doncs que puguem decidir el nostre futur, que caram, som nosaltres els que hem de decidir el nostre futur i no els altres, no? Per tant, bueno, moltes gràcies per tot i bona tarda. Cap a cap. Mira. Presidentes, delegats, caps de colla, tots aquí. Ara. Companys.